Si algú em pregunta quina és la prioritat d'Esquerra Republicana respecte a les polítiques energètiques, la resposta és clara: evitar que les empreses es forrin amb un dret bàsic com és l'energia. Com que som conseqüents amb allò que fem i allò que diem, justament avui al Senat s'ha debatut una proposició de llei d'Esquerra Republicana que pretén això: acabar amb el negoci de l'energia en mans d'unes poques empreses. I com es fa això? Fent que la xarxa de distribució deixi d'estar en mans d'uns pocs perquè estigui en mans de tots. I això que diu la Teresa és molt difícil de fer? Doncs no. A Europa hi ha estats com França, Alemanya, Països Baixos o Dinamarca on les seves xarxes de distribució elèctrica ja estan en mans públiques. Per tant, el nostre compromís és clar. Volem la titularitat pública de les xarxes de distribució d'energia per deixar enrere aquells models energètics del passat.